Bona tarda. Els nou líders independentistes estan a un pas de poder sortir de la presó en règim de semillibertat. És a dir, només hauran d'anar a dormir a la presó i els caps de setmana els podran passar a casa. Ja han complert entre 2 anys i mig i 3 entre reixes si sumem la presó preventiva i el compliment de la pena. I avui els tècnics de totes les presons, per unanimitat, han proposat concedir-los el tercer grau. Ara bé, Roger Rovira, això no vol dir que la decisió s'apliqui immediatament i aquest cap de setmana no podran sortir. Doncs sí, ara s'obre un termini màxim de 2 mesos en el que el Servei de Classificació del Departament de Justícia ha de validar o no aquesta proposta. Rarament és rebutjada i se'n fa una altra de diferent. El reglament penitenciari estableix que passats 6 mesos de la classificació inicial d'un intern cal revisar la seva situació per si s'ha de modificar el seu règim de vida. I en aquest cas, les juntes de tractament de les presons de Lledoners, Puig de les Basses i Batràs han valorat l'evolució positiva dels presos independentistes, els informes favorables i que fa temps estan sortint al carrer en l'aplicació de l'article 100.2 per motius laborals o de voluntariat. Una decisió que han conegut avui els mateixos presos a dins de les presons de manera personal abans que es fes públic als mitjans de comunicació. Ara caldrà veure quina és la decisió de la Fiscalia, si presenta recurs un cop sigui ferma aquesta proposta, previsiblement sí, com ha fet en altres ocasions, i inicialment qui ha de decidir si hi hagués un recurs és un jutge de vigilància penitenciària i en segona instància, si es tornés a recórrer, és el Tribunal Sentenciador, en aquest cas el Tribunal Suprem. Que estem parlant de dates de compliment que ja estan rondant els 2 anys i mig. I això és molt important destacar perquè no estem en un moment inicial de la condemna com es vol fer veure. Per la inèrcia natural de com funciona un expedient penitenciari, sí que és una proposta adequada a el que passa habitualment, no? Per unanimitat, tots els professionals de les juntes de tractament de Lledoners, Batràs i Puig de les Basses han decidit proposar l'avançament al tercer grau penitenciari per a Oriol Junqueras, Dolors Bassa, Carme Forcadell, Joaquim Forn, Jordi Turull, Josep Rull, Raül Romeva, Jordi Cuixart i Jordi Sánchez. No són uns presos qualsevol i per això l'encarregat de comunicar-ho als mitjans de comunicació ha estat el director general de Serveis Penitenciaris. Després de tornar a estudiar cadascun dels nous casos, les juntes de tractament de les presons de la Generalitat proposen el tercer grau. No es pot mantenir en un grau inferior algú que pot estar en un grau superior. Ara falta que el Servei de Classificació del Departament de Justícia, format per funcionaris, confirmi la decisió i això pot trigar un màxim de 2 mesos. La Fiscalia, però, pot recórrer i en última instància decidirà el Suprem. El Poder Judicial és qui té la primera i l'última paraula. Els jutges dicten les sentències i els jutges podran esmenar les classificacions. Fa 6 mesos, la decisió de proposar el segon grau i no el tercer va provocar una disputa entre Esquerra i Junts per Catalunya. Els de Puigdemont van criticar la conselleria en mans dels republicans. Avui, el director general ha volgut deixar clar que entre la política i les decisions de la Junta de Tractament hi ha una barrera. Que ningú erri l'adversari. Cap convicció personal de cap conseller, ni tampoc la de cap president, no pot modificar cap sentència. Tampoc pot fer-ho cap convicció personal de cap membre de cap junta de tractament. El que no s'aplicarà per ara és l'article 86.4, que elimina l'obligació que hi ha al tercer grau de dormir a la presó entre setmana. Les juntes de tractament ho avaluaran més endavant, tal com va passar amb l'aplicació del 100.2, que els permet sortir a treballar.